Atenció, senyors passatgers, el tren en destinació a l'infinit farà la seva sortida de l'andana 888. Demà no diré res. No sé què dir. I no calla. Jo tampoc no sé què més dir. Jo tampoc. Sí, callar. Pau de silenci. Quines benignures. Apo! I no vols tocar? Mai. I per què no? No és necessari. I què fer normalment? Gemegar. En què sentiu dius? També ja no sentiu possible. Gemegar. Gemegar. Això que estàs dient és insultant. M'estàs insultant. I encara que siguis la meva millor amiga, no tinc per què aguantar aquests comentaris. Por favor, no ho facin més difícil. Si no vols saber que no demani. I quantes vegades ho hem fet junts? És difícil de calcular. 33 vegades. Ho trob horrorós i vos ho he dit. Jo no faria més. Començant. D'acord.
I què vos passa? Sí, sí, sí! Més, també, més! Tenim